El nostre model, a diferència d'altres ajuntaments, és un model que ha consolidat la cooperació i la solidaritat com a política pública, que no ho fem perquè ens sobraven els diners, sinó perquè ens ho creiem, a diferència d'altres ajuntaments que quan les coses han anat malament abans feien de repartidora i ara han retirat els programes de cooperació. I a poc hem passat amb la societat civil de que alguns dels projectes que podrien ser ajuntament a ajuntament són projectes de ciutat a ciutat. Ara ens toca actuar a nosaltres, és a dir, hem de canviar les formes de la política, hem de tornar, Europa sobretot, que ha fet bastant el ridícul amb aquesta crisi, hauria de tornar al camí, aquest que deia Sarajevo-Barcelona, que voldria dir tenir relacions decents amb el tercer món. Ja ningú vol quedar-se les... O sigui, ja no es tracta, tothom està d'acord amb els negocis, s'han de fer negocis, però ha d'haver-hi una proporció d'aquestes coses, no? Tant de bo, quan hi hagi eleccions, tots els partits polítics considerin que fins allà on heu arribat, a aquest pressupost que teniu, que es consideri blindat. A partir d'aquest blindatge, cap al davant. I s'està començant a treballar amb un projecte per reunir alcaldes, representants de ciutats de la Mediterrània, per fer aquí una trobada, una cimera, digueu-li com vulgueu, amb un missatge molt clar de que la Mediterrània té sentit com a espai si podem connectar la vella tradició democràtica d'Europa amb els anhels de justícia social, llibertat i democràcia a l'altre vessant de la Mediterrània. I en tot cas s'haurà de fer des d'Europa, s'haurà de fer des dels estats, s'ha de fer des de les regions europees, però en tot cas nosaltres des d'una ciutat com Barcelona diem que això també s'ha de treballar com sempre des de les ciutats i per tant des de la democràcia local com a base per construir la democràcia en els països de la vessant sud de la Mediterrània.